A l'interior del box entrarem al kit de recollida de mostres. A fora del box es quedarà el contenidor, la bossa en zip i les peticions per tal que no es contaminin. Les mostres que es recolliran en aquest cas de coronavirus seran o frotis nasofaringi o frotis orofaringi per la determinació de PCR de coronavirus. I també recollirem un frotis nasofaringi per descartar grip. A continuació procedirem a la recollida de mostres. En primer lloc explicarem el procediment al pacient. Retirarem la mascareta. Introduirem la torunda a la cavitat pertinent fins a faringi i rotarem de 2 a 3 vegades. Cal deixar la torunda dins la cavitat un mínim de 5 segons. Tornarem a posar la mascareta al pacient. Introduirem la torunda dins el tub amb medi de transport i remenarem de 2 a 3 vegades per homogeneïtzar la mostra. Trencarem el pal de l'escobilló. Taparem el tub i l'introduirem en el primer contenidor. A continuació ens retirarem els guants i procedirem a la higiene de mans. Ens col·locarem uns guants nets. Taparem el tub en el primer contenidor i el dipositarem en el segon contenidor. El contenidor 2 es dipositarà a dintre del contenidor 3 que es troba a l'exterior del box, perquè una segona persona el tapi i el porti al laboratori. Pel que fa a la mostra de grip, procedirem exactament igual que amb la recollida de PCR per coronavirus. En aquest cas, amb els guants nets, dipositarem la mostra a dintre d'una bossa de zip i una segona persona precintarà aquesta bossa i l'enviarà al laboratori. Per finalitzar, recordar dues coses molt importants. En primer lloc, que s'ha d'avisar al laboratori d'urgències abans d'enviar les mostres, extensió 2261. I en segon lloc, que mai es pot fer servir el tub pneumàtic per l'enviament de mostres al laboratori.